Bones, soc en Marc de Photonic Lab. Som un estudi de creació visual, fem programació de llums, ens dediquem també al mapping, l'art interactiu, fem tot una mica relacionat amb el món de l'art visual. Jo soc en Miquel Terrades, de Lion Rock Studio, que és un estudi de gravació. Per al projecte del Niu hem fet sinergia amb en Marc i jo m'ocuparé de fer el disseny sonor pel projecte. L'obra que hem presentat al Niu és una experiència immersiva basada en el Coris Pesati, de principis del barroc. Dintre de l'església del poble es basarà en tot un sistema d'altaveus repartits per l'església que generaran un àudio 3D i això anirà acompanyat de tota una il·luminació amb làsers i LEDs i tires LED repartides per l'espai. Aleshores, el públic podrà passejar per l'església i sentir com es mou el so juntament amb les llums i com tot això genera una immersió en l'espai que molt especial de veure.